El pronom feble u. El pronom feble és invariable. Aquest pronom, com altres, no canvia de formes tant si és davant com darrere del verb. Fes-ho ara mateix! Ja ho faré! El complement dels verbs ser, estar o semblar s'anomena atribut i aquest pronom u el pot substituir. Aquesta noia no sé si és boja, però ho sembla. També pot substituir complements directes. Substitueix allò, això, res, per tant coses indeterminades. També pot substituir tota una frase subordinada. Aquesta frase subordinada és una explicació, una situació. Doncs jo no ho entenc pas gens, tota aquesta explicació. Com passa a vegades amb altres pronoms, u també apareix en frases on no és necessari per substituir cap de les parts, però que hi és per tradició lingüística. Ja ho tinc! Visca! No oblideu subscriure-vos als nostres canals. Pròximament, més vídeos educatius. Moltes gràcies!